Aquest cap de setmana i coincidint amb la primera floració de roses a la ciutat, podeu conèixer i jutjar desenes de varietats de roses, ja és aquí el concurs internacional Roses Noves. Al roserar del Parc de Cervantes, a les Corts, els cultivadors presenten varietats inèdites que encara no han estat comercialitzades. Els experts atorgaran 13 premis i els barcelonins triaran la rosa ciutadana amb una votació popular. A més, hi ha concerts, demostracions d'art floral i conferències. Torna el festival que es proposa fer reviure la ciutat a través de l'art urbà i la participació ciutadana. És l'Ús Barcelona. Enguany, el carrer de Pere IV serà l'objectiu d'aquest esdeveniment que vol contribuir a la transformació i millora del carrer a través d'una gran diversitat d'activitats. Hi haurà actuacions artístiques, experiències interactives, tallers per a totes les edats, conferències, música, gastronomia i un mercat d'art. Aquest diumenge teniu l'oportunitat de triar oci amb un doble objectiu. Mentre gaudiu de valent, podeu col·laborar amb diverses entitats socials. El Tibidabo i la Fundació Real Dreams organitzen la Festa Solidària un cop de mà amb tallers, activitats infantils i actuacions que ajudaran els petits a prendre consciència de les necessitats que passen molts nens del món. D'altra banda, els millors cuiners del país i l'humor de minoria absoluta tornen a pujar a l'escenari del Liceu amb Ferran Adrià i la Fàbrica del Menjar Solidari, en benefici del Casal dels Infants. Si us apassiona el cinema, Barcelona està immersa en dos festivals que projecten pel·lícules fora dels circuits habituals. S'han inscrit 400 pel·lícules de 40 països a la secció oficial del Barcelona Sports Film Festival, que és gratuït i per a tots els públics. Hi ha sessions monogràfiques dedicades al motor, a la muntanya o als esports paralímpics, entre molts altres. Cada dia que passa, somos más. A més, el Barcelona Creative Commons Film Festival proposa pel·lícules que miren cap a la superació individual i col·lectiva. La primavera es viu amb intensitat a la ciutat. No dubteu a sortir de casa i gaudiu del cap de setmana.